Aquest divendres tanca les portes l'exposició Vides refugiades i seguint els passos de Nassem. Són a la sala d'exposicions de la biblioteca i mostren il·lustracions d'artistes de més de 15 països diferents, la primera, i un reportatge fotogràfic del camí d'un refugiat des de Lesbos fins a Berlín. Coincidint amb l'exposició, Lloret de Mar ha fet una crida a la ciutadania per acollir refugiats. De fet, el consistori s'ha adherit a la xarxa de municipis acollidors per donar resposta a la situació d'emergència que viu Europa. Lloret farà dues accions. Per una banda, donar suport a l'assistència en les rutes de fugida dels refugiats en necessitats bàsiques i per l'altra s'ha compromès a acollir persones refugiades i a facilitar i col·laborar en el seu procés d'integració en el municipi. L'Ajuntament ara mateix articula la coordinació de l'acollida a Lloret de Mar en col·laboració amb les entitats socials. Pels ciutadans i ciutadanes de Lloret de Mar que vulguin participar en l'acollida a nivell particular, l'Ajuntament s'ofereix com a eina per canalitzar les col·laboracions i ha posat a disposició un formulari per internet on poden formalitzar les seves col·laboracions solidàries. També es pot col·laborar econòmicament en la campanya d'emergència d'assistència en les rutes de fugida de refugiats, que dona cobertura a les necessitats bàsiques i que canalitzarà a través del Fons Català de Cooperació. En la mateixa línia, el proper dia 7 d'abril, el Teatre de Lloret de Mar acollirà una gala solidària per recollir fons per la ONG proactiva Open Arms. Hi haurà la projecció del documental Tokima, Rescat al Mar Egeu i la participació de l'aula de teatre de la població. Tota la informació la trobareu a lloret.cat.